La promoció de la censura per part de l'esquerra espanyola demostra la seva pèrdua de memòria històrica. Pedro Sánchez vol prohibir l'accés dels menors de 16 anys a les xarxes socials. Què s'amaga darrere d'esta proposta? Parlem de la fi de l'anonimat, de censura, de pàtria potestat, de la legitimació de l'Estat en l'opinió pública i de la llibertat d'expressió com a contrapès del poder. Per limitar l'accés a xarxes socials baix qualsevol criteri, és imprescindible que les mateixes plataformes despleguen sistemes d'identificació en DNI electrònic o algun tipus de credencials digitals expedides per l'Estat. El resultat és que, sense anonimat real, la llibertat d'expressió es veu inevitablement condicionada. Però la proposta té una segona part: crear un sistema per mesurar l'empremta d'odi i polarització en el qual responsabilitzar penalment els directius de les plataformes i així moure-los a censurar preventivament qualsevol discurs susceptible de no passar els arbitraris criteris del govern de torn. No podem permetre que el poder polític decidisca què es pot publicar i què no. I no podem per dues raons. 1. L'Estat és poder i el poder corromp. Les persones que ocupen càrrecs públics no són ni més honestes ni més corruptibles que tu o jo. L'acumulació del poder és sempre perillosa. Però l'acumulació de poder en l'organització que posseeix el monopoli de la violència legal ho és més que res. 2. Les competències de l'Estat, què pot fer i què no, les legitima una opinió pública producte de la mateixa llibertat d'expressió que l'Estat vol controlar. Per tant, qualsevol intervenció estatal en la llibertat d'expressió és una intervenció de l'Estat sobre la seva mateixa font de legitimació. Com deia Trevijano, basta recordar que en l'opinió pública naix l'hegemonia que legitima els governs per saber que la llibertat d'expressió necessita ser protegida en garantia del pluralisme de les idees. La llibertat d'expressió no és només un dret individual, sinó també un contrapès extern de l'Estat, és a dir, una força social capaç de fiscalitzar i denunciar públicament els excessos del poder polític que controla dit Estat. La llibertat d'expressió garanteix l'existència d'un espai públic autònom on aquest poder pot ser qüestionat. Per altra part, la responsabilitat de cuidar i educar els menors és dels seus pares, en tant que són ells els responsables naturals de l'existència dels seus fills. Traslladar aquesta funció a l'Estat és, com tota renúncia a la llibertat individual, una renúncia a la mateixa responsabilitat. Els pares ja disposen de ferramentes com el control parental als dispositius, la configuració de routers, els comptes supervisats, una educació digital crítica o pactes familiars d'ús. Totes elles ferramentes que respecten la llibertat general. Delegar la responsabilitat parental en l'Estat no és de baix. El preu és la institucionalització de mecanismes de censura que afecten a tota la població. I en aquest procés no només es posa en joc la llibertat dels adults, sinó també la llibertat futura dels mateixos fills que es pretén protegir.